Al trencant mateix d'un cingle de la vall de Sant Miquel, el cingle Cervertí, trobem un monestir gòtic del segle XV edificat sobre les restes d'una antiga església del segle XI que havia en aquell lloc. Es tracta de Sant Miquel del Fai, que ha anat passant d'unes mans a altres al llarg de la història. Fou fundat per en Comau de Besora després d'haver-li sigut donada la cova on es venera Sant Miquel Arcàngel pels comtes de Barcelona, Ramon Borrell i Ermessenda de l'Ou, l'11 de juny de l'any 997. L'any 1006 ja es coneix l'existència del monestir, que utilitzava com a església la primitiva que havia de Sant Miquel i fou habitat per monjos benedictins des del segle X fins al XVI. Malauradament, ara es troba tancat. Veiem, doncs, unes fotografies fetes fa uns anys.